El Club Tenis Sabadell ha presentat aquest dilluns la 28a edició de l'Open Internacional de Tenis Ciutat de Sabadell, després de 2 anys d'absència a causa de la pandèmia. El club dona així continuïtat a un dels clàssics de la ciutat. El nostre esperit és donar-li continuïtat i ho seguirem fent perquè estem molt contents de poder organitzar això. Aquí es genera un gran ambient durant la setmana i, evidentment, el soci també ho agraeix, tant la ciutat, nosaltres, per tant, l'esperit hi és de donar-hi molta continuïtat. El torneig és un dels més importants a Catalunya i compta amb un premi de 15.000 dòlars. Per a l'Ajuntament, tota una aposta per a la promoció de la ciutat. Porta la ciutat més enllà del que és la pròpia ciutat i, per tant, nosaltres des del Visit Sabadell, des de l'Ajuntament, des de la projecció de la marca Sabadell a nivell, diguem-ne, turisme esportiu, doncs és una gran oportunitat perquè la ciutat esdevingui un referent i un atractiu, en aquest cas, en el món del tenis, en el món de l'esport. El trofeu Ciutat de Sabadell comptarà amb Apialia com a principal patrocinador. Per a l'empresa suposa tot un honor, en paraules del seu president Xavier Santos. Sempre hem apostat el que som tots els gerents d'Apialia Sabadell amb els valors de l'esport, amb la competició, amb el fair play, vull dir, entre nosaltres, perquè en definitiva creiem que és la manera de poder créixer amb aquest aspecte a nivell professional, però també amb el nivell personal. L'acció arrencarà el pròxim dissabte 24 de setembre amb la fase prèvia. A partir de dimarts, els 32 jugadors arrencaran la fase final. El partit decisiu es disputarà diumenge 2 d'octubre a 2:15 del matí.